Benvingudes i benvinguts a la presentació virtual del banquet anual de la Cofreria d'en Terramorts de Matías Henard. Com estàs? Hola, Lucía, què tal? Matías Henard és francès, de Nió, de Nova Aquitània, a França, i fa 20 anys que viu a Barcelona. I és autor d'una desena de llibres, molts d'ells han estat guardonats. Ha obtingut el prestigiós Premi Goncourt el 2015 amb Bussol, Brúixola, Brújula en castellà. I avui ha vingut a parlar d'aquesta novel·la. Ell ens té acostumats a viatjar, és una persona nòmada, ha voltat per arreu del món i en els seus llibres ens ha traslladat doncs, a Rússia, ens ha traslladat a Constantinoble, ens ha traslladat a l'Orient Pròxim, ens ha traslladat a Tànger, a Barcelona, una mica per tot arreu. I aquí tornes a França, al teu país natal, però no ho fas des de la nostàlgia, no ho fas des de l'enyorament, sinó que ho fas des de l'estranyesa, no? Des d'aquesta exploració d'un etnòleg, que és David Mazó, que arriba a un poble de l'oest de França i que un cop allà fa una investigació de la gent d'aquest poble, de com viuen i de quin és el seu estil de vida, d'aquest tipus de coses, perquè està fent una tesi doctoral sobre la vida al món rural, precisament. No? I m'agradaria que comencessin per aquí, si et sembla bé, perquè clar, comences amb una primera persona, que és la del dietari que porta Mazó, i que doncs descobreix tot això, i ho fa en primera persona i està com molt, molt sobtat per aquests descobriments, i voldria començar per aquí, no? per si és necessària aquesta distància per parlar de França per tu, si és necessària a la literatura, si és una forma de fer literatura, no? La distància. No, és veritat que fins ara els meus llibres eren més de territoris més exòtics, entre cometes, de Orient Mitjà, el Mediterrani de forma general o Rússia, però també bueno, tenia ganes d'explorar la meva regió natal amb la literatura, però no sabien bé com exactament fer-ho perquè tenia bueno, moltes històries, moltes, ja tenia decidit un poble imaginari, la forma que tindria i com seria exactament, a on i tot, però no sabien bé com escriure tot plegat. I vaig pensar que la millor forma de fer-ho era imaginar un personatge, un narrador en primera persona, que seria com una mica el forraster que arriba a un poble i que el descriu per ell mateix, no? I així seria una forma bueno, d'introduir el lector en aquest món del poble, de la Pierre Saint-Christophe. I em vaig dir, mira, com a mi m'interessaven molt els etnòlegs i etnògrafs del segle XX, Malinowski o Lévi-Strauss, em vaig dir, mira, que faci una tesi doctoral sobre aquesta regió i el món rural em permet també una mica de d'ironia i de pastix, no? del raonament, diguem, etnogràfic i de l'etnografia del segle XX. I així vaig inventar el personatge de David Mazó, que és molt simpàtic. És un urbanita, no? Que de sobte es veu allà ficat. Clar, arriba allà al poble, no sap ben bé on s'ha ficat, està allà perquè té una beca i se n'adona, bueno, i això és també una mica el resum del llibre, se n'adona que la investigació científica no és lo seu, al final. S'avorreix molt, no saps què fer, no sap què fer ni escriure, està tot el dia en internet, imagina que esdevé el gran etnòleg del segle XXI, però no fa res per arribar fins allà. I clar, el llibre és la història de la transformació també de David Mazó entre una altra cosa, que aquí no direm que... Però que no és cap secret que David Mazó deixarà de ser un etnòleg per fer altres coses. Passant d'aquesta primera persona íntima del seu diari a un narrador omniscient, tan omniscientes que no només coneix la vida dels personatges en el moment en què són relatats, sinó que coneix les vides anteriors i les vides que els esperen més endavant. No? I m'agradaria que parlessis una mica d'aquesta idea, no?, de la reencarnació. De fet, hi ha un capellà que es reencarna en un porc senglar. Com se t'ocorre això?
La idea la vaig tindre llegint una cita del Buda, d'un text, d'algun llibre que també cito aquí a la novel·la, que deia això, que tots hem sigut animals, plantes, roques, fins i tot tempestes, arbres, i que tots serem tot plegat, no? I aquesta idea, no sé, m'agrada molt, la idea de que al final tots som un únic destí, que som, fem cos amb els animals, amb els arbres, el planeta sencer, no? I ho vaig trobar, molt poètic, i també per un narrador, per un escriptor de novel·les, una idea molt potent, perquè et permet separar-te, no?, de la història normal. La història que contem normalment és una història que va de generació en generació, és una història cronològica, que passa de pare a fill, de mare a filla, i ja, clar, allà podia tindre jo un personatge que a la seva vida anterior era, bueno, 20 anys abans era un porc senglar, per exemple, o 20 anys després, o 200 anys abans era un poeta a la guerra de religió a França, i arran d'això podia contar la història de França vista des d'un punt de vista molt petit, que és el poble, no?, de la Pierre Saint-Christophe, no? Veure com endinsem-nos dintre d'aquesta història, dintre de la terra mateixa del poble, doncs ens permetia arribar molt lluny i a moltes vides molt, molt diferents. Expliques la història de França a partir de les petites històries. Sí, són històries de és com un resum de la història de França vista des d'un poble on no passa mai res, no? I tu dius, bueno, que és la contradicció, com es resolta això? Pues així, a través de les reencarnacions i d'aquesta vida o punt de vista budista, entre comites. A part de la història central de la novel·la, n'hi ha d'altres que vas incorporant, que el sentit d'aquestes històries els marca la mort, no? És a dir, és una mort transcendental en tots els casos, però de vegades irònica, còmica. Creus que la mort no importa que sigui sempre solemne, no importa que sigui... A vegades se confon una mica la profunditat amb la gravetat, i aquesta manera més lleugera de tractar-la no deixa de ser un amor, però marca també d'una altra manera? Home, Lucía, jo no diria lleugera, perquè és una novel·la profunda, també, però sí, és cert que... diguem que la mort està present no com una cosa trista al final de la vida, però com al començament també d'una altra, no? Sí. És a dir, si tu creus en la reencarnació, aleshores, tant el naixement com la mort són un moment, fins i tot potser el mateix moment, no?, que uneix una vida amb una altra. I el banquet anual de la cofreria d'enterrar de morts és una mica la celebració d'això, no?, del nostre, diguem, de la nostra relació diària amb la vida i aleshores amb la mort. I els enterramorts és una figura que sempre m'ha interessat, perquè no ho volem veure, no? És una cosa que no, clar, no ens interessa ni als tanatoris, ni als cementiris, ni aquesta gent que hi treballa, no? I que la seva vida al final la fa amb la mort. I a part de ser personatges, que per mi eren molt novel·lescos, i vaig tindre aquesta idea un dia a Praga, molt lluny d'aquesta zona, visitant una sinagoga davant d'un antic cementiri jueu. Allà hi havia una caseta precisament de la cofreria d'enterramorts, i em vaig dir, ostres, això és molt maco, no?, la cofreria d'enterramorts, què serà això? I vaig entrar, allà hi havia una petita expo amb uns quadres, i eren tres quadres del segle XVIII on veies això, un banquet, no?, i posava, per consolar-se del seu trist destí, del seu trist ofici, els enterramorts cada any es donen un gran banquet. I em vaig dir, això és una idea genial, no? Jo vull escriure aquest banquet. I és el que vaig fer. Clar, és un banquet d'enterramorts, que significa que parlen de coses de l'ofici, no?, de novetats en l'ofici, bueno, que seria, per exemple, una funerària bio, no?, que com es poden enterrar sense productes químics i coses així.
I, però també coses més de, diguem, de filosofia, que és la mort exactament, que en podem saber, però també canten cançons i mengen molt, i conten històries, no? I aleshores és una barreja d'un sopar de Nadal de gremi i d'alguna cosa molt més literària que ve de tradicions, de banquets més coneguts i més filosòfics, diguem. Llavors diries també que és un llibre sobre el plaer? És un llibre on hi ha un gaudí, diguem, de la vida. Potser perquè és una novel·la en oposició amb la mort. Però per mi és més aviat una novel·la de transformacions, no? Com els personatges, com el David del principi no és el David del final, ha canviat de vida, també com nosaltres tots canviem, reencarnant-nos amb animals o amb plantes o amb altres éssers humans, i com el planeta està canviant, com nosaltres hem de, precisament, d'actuar, no? Amb humilitat, per intentar fer el que podem per no anar-nos tots a la mort més segura, que seria com el final de l'espècie humana, no? I sí, és més aviat un llibre plaent, però sobre transformacions. Jo el vaig gaudir molt, t'ho he de dir. Vas trigar 10 anys a escriure'l? Sí, 10 anys. Bueno, he escrit altres llibres, entremig, però és veritat que ha sigut 10 anys de feina, potser perquè jo necessitava també un temps tornar, no, a la meva zona natal, aquesta zona del llibre de l'oest de França, i estar-hi un temps per veure què havia canviat també des de que me'n vaig anar, i per jo mateix tindre una mica l'experiència del David, no?, per poder-ho contar. I això va trigar bastant, però també perquè hi ha moltes històries, molts personatges, i què t'he de dir, jo sóc bastant lent en imaginar les coses. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Matías. Gràcies a tu, Llucia. Que vagi molt bé. Igualment. I gràcies a tothom. Gràcies.